què tal, nens i nenes? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Boixell ja tornem a ser aquí per explicar-vos un altre conte. I què fem abans de començar a explicar el conte? Ja ho sabeu, obrirem una espelma que ens faci companyia. Vosaltres a casa també podeu fer el mateix. I qui ens falta? El nostre amic, en Perot. Va, vinga, Perot, que els nens ja t'esperen. Esteu preparats per cantar-li la seva cançó? Va, que ja ho sabeu que ell està molt content. Vinga, a la 1, a les 2 i a les 3. Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot, vinga, ara aquí ben quiet a escoltar. I quin conte us explicarem avui? Doncs mireu, un conte molt bonic que se'n diu Un bosc ple d'amor, escrit per en Jordi Cuixart, on hi resten implícits uns valors tan importants com la solidaritat i el diàleg. El seu il·lustrador és l'Ignasi Blanc, impulsat per Òmnium Cultural i editat per Estrella Polar. Mireu que bonic, un bosc ple d'amor. Preparats? Que comença la història. Fa molts i molts anys, en un bosc frondós i ple de vida, una oroneta, cua blanca, es disposava a fer el seu niu en el rocam d'una muntanya. Però en aquell bosc hi rondava un eriçó molt rondinaire que sempre anava tot sol. Per a pena de l'oreneta, l'eriçó li feia malbé el niu de seguida que el començava a construir. L'oreneta ja n'estava ben tipa i no sabia pas què fer. No aconseguia fer el seu niu de cap de les maneres. Cada cop la nostra oreneta estava més i més preocupada i no veia el dia que podria niar les seves cries. Es posava al cim d'una branca i contemplava trista l'horitzó i pensava a veure quin seria el seu destí. Però l'oreneta no sabia que el seu destí estava a punt de canviar, perquè allà a la vora hi havia un falciot que volava molt a prop seu. En veure l'oreneta trista i capficada, li va preguntar què li passava. I quan va conèixer tota la situació, li va proposar fer una manifestació davant del cau de l'eriçó. I així és que ho van preparar tot. Així doncs, per terra, mar i aire, els pardals, rossinyols, caderneres, mallarengues, pinsans, merles, marietes, escarbats, saltamartins i fins i tot un petit cargolet anaven convocant tots els animals del bosc, acompanyat amb el raucar de les granotes de la bassa, que no es perdien cap detall. A l'hora acordada, el cau de l'eriçó era un aplec mai vist en tota la història del bosc. No hi faltava ningú, ni la cabra, ni el cavall, ni l'os, ni el senglar, ni els ànecs de la bassa, ni les cigonyes, ningú. Tots els animals van ser ben puntuals a l'hora que havien acordat. L'eriçó, al principi, no va mostrar cap intenció d'escoltar el clam de la multitud allí congregada.
Però amb el pas de les hores i en veure que ningú no marxava, va començar a canviar d'actitud. Un grup de falciots, de manera molt i molt educada, s'hi van acostar amb una proposta. Si l'eriçó deixava de fer malbé el niu de l'oreneta, entre tots l'ajudarien des del cel a localitzar llocs plens de fruites del bosc i així no hauria d'alimentar-se dels ous dels ocells. L'eriçó, com podeu comprendre, de seguida s'hi va avenir. Li va semblar que aquesta proposta era molt interessant. O sigui que amb el diàleg es van entendre la mar de bé. I així, en veure que ningú no volia que l'eriçó passés gana, tots els animals del bosc van entendre que si s'ajudaven els uns als altres, viurien en pau i harmonia en aquell bosc ple d'amor. I vet aquí una oreneta, i vet aquí un eriçó, que aquí hi trobarem una lliçó. I vet aquí un eriçó, i vet aquí una oreneta, que aquesta història ja és completa. I conte contat, conte acabat. Un bosc ple d'amor, escrit per en Jordi Cuixart, editat bellament il·lustrat per l'Ignasi Blanc, impulsat per Òmnium Cultural i editat per Estrella Polar. Esperem que aquest conte us hagi agradat. Un bosc ple d'amor. Vinga, i abans de marxar, què us sembla si bufem l'espelma a la 1, a les 2 i a les 3? Adéu-siau, fins la propera, cuideu-vos molt.